Bueno, jo crec que tots som una mica millennials, no? No som natius digitals perquè no hem nascut amb els mòbils, però sí que ens hem adaptat molt ràpid. El dia a dia utilitzo moltes aplicacions, tipus Facebook, Twitter, Instagram. Jo el Facebook el tinc dividit, diguem, en dues parts. Tinc la part amics i la part informació. Si veus el meu muro és una mica barreja. Llavors, Twitter ho definiria com un espai informatiu i Instagram és com més creatiu, no? Tinc un blog cultural, que vaig començar al gener. Com no trobo el meu lloc encara al sector cultural, doncs he decidit crear-me el meu petitonet amb un blog. Llavors, mostrant notícies, les últimes rodes de premsa, he seguit entrevistes també, movent-me, això sí, movent-me molt, però bueno. El networking és conèixer gent que pot ser del teu mateix cercle o dels teus mateixos interessos i fer com una reunió informal, com si diguéssim, amb aquesta gent. Fer contactes amb la gent i per quan els puguis necessitar, simplement xerrar i conèixer gent i intercanviar experiències. Quan vaig estar estudiant a la UOC sí que hi havia com espais en els que hi havia possibilitat de fer networking. Tu coneixies a través dels debats o fins i tot a l'hora de fer treballs en grup i llavors fins i tot amb els professors, generalment a través del... tenies la possibilitat de seguir-los a Twitter perquè ho vinculen o així, vull dir que sempre pots treure més informació. Si s'han de fer treballs en grup, estem parlant de gent que potser hi ha una persona, de fet en un grup hi havia una noia que era de Mallorca, que no anava a venir aquí per fer el treball en grup. Llavors això funciona molt bé perquè et pots comunicar, les coses són molt ràpides, encara que l'altra persona no li vagi bé un horari, doncs un posa la seva part i després l'altre la rep quan pot i et facilita molt la feina. T'has de donar els telèfons per si algú no pot entregar alguna cosa i fas una mica més d'amistat. Trobo que internet, a nivell online i treballar és una barbaritat el que et facilita la feina, però sí que jo veig internet com establir connexions online per una experiència offline, no? Trobo que a nivell de treballar online està molt bé, que és el que agraeixo 100%, el que sí que trobo a vegades és els companys, trobar-te'ls in situ i parlar amb ells i intercanviar experiències, o sigui, fer amics, com si diguéssim una mica. Has de tenir una mica l'actitud per voler crear aquests vincles. Sí, vaig conèixer gent i ara estem vinculades al LinkedIn i de tant en quant, no sé, cotillejo a veure què fa i ella suposo que igual. En aquesta vida una mica tots són contactes.